Bueno, això és un vídeo que ja hem arribat a dalt al castell de Torroella. Això és Torroella de Montgrí de nit. Molt de nit. I allò d'allà és l'Estartit. I aquí davant, ui, aquí hi ha d'haver-hi, o haurien de veure, el que és la fesomia del castell. Ara intentaré enfocar una mica més potència al llum. Ja ho veieu. Quin tros de la porta. A terra. Escolta, la Mariona. Hola. Tio, fa ventarulla, eh? Escolta, l'Albert. No hi ha Albert. La Tere. En Jordi. Sí, però no m'enfoquis, colló. És que estic fent un vídeo, si no, no et veuràs la cara. Millor. Ai, la Tere. És que no es veu absolutament res. Com res? Amb la càmera. Calla, que aquí hi ha una placa. Què diu aquesta placa? Va. A veure si podem acostar-nos-hi a aquesta placa. Castillo de Montgrí, en castellà. Esperem. Sí? Sí, ens esperem. Sí, sí. 1294. Què en va? Hosti, Jordi, tio. Què? Home, comporta't. Ui, el papa està llegint. I qui és l'Albert? Alberto! Màquina! Llàstima que no pugueu veure amb el vídeo el que estem veient nosaltres aquí. Ui, la Tere! Hola, Tere! On té Marc? La Mariona! A fora! Marc! Va, entra! Va, que pugem! Però aquí s'ha d'anar a casa. Estic jo aquestes escales, eh? Hi ha malles, bueno, no són totes les falles, estic clar. Estic la valla. Esperem un marc, no? Ai. Ei, no pugeu encara? No? Bueno, preu aquí, poseu-vos en forma. A veure aquí la cua de gent esperant a pujar. Us hem dit que ens esperéssiu. Oi, ens estem esperant? Bueno, però hem de pujar tots junts. I si baixa l'escala, baixarem tots de cop. L'escala només pot aguantar 100 quilos, i de moment en pujant 1.000. Marc, ha fet amb flas. Ara si esteu vigilant per fotre't mal, eh? Marc! Vete com és. Ah! Tant Marc i l'Albert no es poden veure el vídeo, però només es veu un llumet. Lluís, fes un vídeo guala. Uita, uita, Marc. I l'Albert. Un vídeo guala. Ui. Ara, que llum! Hi ha nuls que baixen. Que llum, que et filmen. Lluís! Guala! Ui, va, que de vegada n'hi havia molts a dalt. Tampoc, però... Aquí s'anava més d'hora. Que vols demanar arribar al meu fill? Què, podem pujar? Lluís, enfoca aquí. Moment, moment. Aquí n'hi havia que anaven amb motxilles, n'hi havia. Home, aquí pot fer-me idea. Veure... Voilà! Voilà! Va! Va amunt! Vinga, de vora un! Va, pugeu! Ai, merda! Vinga, tard! Els pals, em fan nosa! Però em dono amb el verd!
col·lapsat, això, eh? Torroella. Això no dalt. Ai, ui. Oh. Entra, surt el papa. Hola. Hola. Que m'estàs enlluernant. És que no sé què es veurà en aquest vídeo, però perquè es vegi que som al castell de Torroella. Era... Ui, te tiren petards. A on? No has tretit? Sí. Que cant de futbol que es veu bé. Que els hi costeu gaire. Ah! Que... Vaig un moment, fins a l'altra torre i vinc. Altra torre? És la part de... Torroella. Oh. Torroella. No, Torroella. Oi, oi, no us fiqueu aquí sobre Sant, que poc cal. Torroella, això, Torroella. Una cosa, vaig a fer una volta al castell. Lluís, amb molta angúnia. Vols venir, Albert? I amb Marc. Ah, pujava. Vols... Sí, està tirant fos. Aneu a poc, Lluís i Albert. Vens, Albert, o no? Hem d'anar, però a poc a poc. Albert, vens o no? Això és molt alt. Encara arribarem a una altra pota. Uita, fixa't en el rodó que és. I en aquesta es pot veure l'Estartit molt, molt, molt bé. Eh que sí, Albert? Sí. I es veu el far, bueno, et? Es veu el far de les illes més ara, ara s'ha vist. El veus en Albert? Sí. Uita, ara passarà el lot de l'Albert. Uita, el lot de l'Albert. Un ovni. Ah, l'Albert! Va, acabem de fer la volta? No. Sí. Ja fem una cosa. A veure si es pot veure bé això. Guaita. Això és l'altra torre, també es veu bé a l'Estartit. Allà lluny, no sé si us veurà amb la càmera, tant en tant va passant el far, el raig de llum del far de Sant Sebastià. Veure, i l'ara l'has vist? No. És cap allà. Ja veuràs, eh? Ara, l'has vist? No? Bueno. I allò d'allà, això que veiem aquí, veure, farem un zoom. És l'escala, no es veu gaire bé, la veritat. Home, Déu meu. Bueno, clar, amb la càmera no es veu. I ja molt lluny, molt lluny, molt lluny, i ja es veu roses. És superguai, a més avui no hi ha gens de lluna.
veure si podem... Fiquem una mica més la torre. Uita. Uita, uita. A veure els altres, si els podem veure. Que guai, el llum com es veu projectat, Albert. Uita, uita, mira allà, mira allà. Ara ja estem a mig, fer el mig del recorregut del castell i ara ja anem a fer el tercer tram. Bueno, ja diem l'últim perquè hem pujat, ara arribarem per allà on hem pujat. Sí, sí, diguem-hi tercer, diguem-hi. Això no va al YouTube ni res, no? No sé si n'hi ha al YouTube, però no. Aquest és... Home, Albert, aquest és guai. Uita, uita. Te quedo d'aquí, uita, uita, uita. Un moment, aquí, aquí, Albert. Mireu. Mira, aquí hi ha l'Albert i Torroell al fons. Oh, que divertit. Albert, se't veu tot. Vull dir... Les mueques que fas també se't veu. I ara ja anem amb els altres que farem el ressopó. Bueno, ja hem tornat. Però no passeu. La Mariona, la Tere, que fa el gall. No, fa la pila. Lluís, però quantes te les faig graves? No ho sé, però tant se val. Sents? Ja em pugen més aquí. Lluís, tu portes alguna cosa de beure? Sí, Coca-Cola. Ja em pugen més. Ah, és veritat, jo en porto una. I... Què et pronto, noi? Neure. Agita't. Tens son? Allà. Té per boca per aquí. I amb la imatge de l'església de Torroella, adeu! Adeu! Hola!